Sí. Cap on anem? Cap on es part el vent. I ara on estem? Ara estem damunt d'una ciutat. I què és una ciutat? I ara on estem? Mare. Sí. I què són eixes coses que floten a la mar? Són botelles llançades per les persones de la ciutat. En eixa illa viuen les botelles de la mar. Com que ningú les volia, s'han ajuntat i han fet la seua pròpia ciutat. Filla. Sí? Cap a on anem? Cap on ens porta el vent.